Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Tretze platges de la Safor lluiran un any més la bandera blava. Creix l'aposta formativa de la Universitat de València a Gandia. Estem d'enhorabona a la nostra comarca. 13 platges de la Safor lluiran un any més una bandera blava. Com sabran, aquest distintiu reconeix aquelles platges que destaquen per la qualitat de les seues aigües i els seus serveis. 37 anys són els que porta la platja nord de Gandia obtenint el títol de bandera blava, un reconeixement que arriba, a més, en la renovació de la bandera blava per a la platja de la Uir. Però els reconeixements per a Gandia no es queden així, ja que la platja de Gandia ha rebut dues distincions. Una menció especial per l'accessibilitat i atenció a les persones en situació de discapacitat i una altra a la seguretat pels serveis de socorrisme. També estan d'enhorabona Oliva, que rep fins a 4 banderes blaves per a les platges de l'Aigua Morta, l'Aigua Blanca, Pau Pi i Terra Nova Burguera, i a Tavernes de la Vall Digna, que rep 2 banderes blaves, una per a la Goleta i una altra per a la platja de Tavernes de la Vall Digna. A més, obtenen també bandera blava a les platges de les localitats de Bellreguard, Daimús, Miramar, Piles i Xeraco. Una alegria per a aquests municipis que l'any passat van patir de nou problemes de regressió i pèrdua d'arena. La Universitat de València ha duplicat la seva oferta formativa a Gandia i ho fa amb l'aposta pels idiomes i en la convalidació de crèdits universitaris en els seminaris de la Universitat d'Estiu. Un impuls en la formació que demostra la connexió entre el consistori i el centre universitari per a continuar ampliant l'oferta acadèmica a la ciutat, que es posarà en marxa en el mes vinent de juliol. Es tracta d'una novetat que el centre d'idiomes presenta a la ciutat com a oferta complementària i que arriba per a enriquir la nova etapa iniciada pel Centre Internacional de Gandia. S'oferiran 2 intensius d'anglès el mes de juliol per a l'obtenció del B1 i el C1, amb cursos de 30 hores que finalitzaran amb el títol corresponent. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que amb aquesta aposta de la Universitat de València, la ciutat continua posicionant-se com a referència i punt d'atracció. Seguim ampliant formació universitària i seguim ampliant estudis en Gandia, que és aquest centre d'idiomes que està a València, que s'estén de manera permanent a Gandia per a començar a ensenyar i començar a fer-ho amb l'anglès, però després amb altres titulacions, i que no ve a, més que a referenciar el punt d'atracció que continua sent Gandia, que ha de continuar sent Gandia. Si ja som una ciutat universitària, hem de fer que hi hagi pretextos per a que cada vegada més joves se formen així i desenvolupen el seu projecte així. I no sols joves, ja parlem de formació al llarg de la vida que se consolida amb els nous anuncis que va fent la Universitat de València, que anem treballant amb ells i amb aquesta Universitat d'Estiu. Per part seva, la vicerectora de Cultura, Esther Alba, donava els detalls sobre l'oferta dels 12 cursos inclosos en la Universitat d'Estiu i que seran reconeguts amb microcredencials universitàries. És a dir, que cada 10 hores de formació en els seminaris equivaldran a un crèdit. Una oferta que es presenta com una via d'actualització professional per a aquells que vulguin enriquir el seu currículum. La matrícula per a aquests cursos començarà el 22 de maig. La nova legislació europea i espanyola nacional el que pretén és que la universitat tinga diguem una relació, no?, més continuada amb la societat, amb aquest nou marc de formació, aquests títols nou, microcredencials i certificats al llarg de la vida o de formació contínua, que el que pretenen és l'actualització. Ampla oferta que arriba amb Fira del Motor de Gandia a partir de demà divendres, des de cotxes nous o d'ocasió, passant per motocicletes o patinets elèctrics. Els diferents models de vehicles estaran distribuïts en espais diferenciats per a que el visitant pugui trobar-los amb facilitat i de manera ràpida. Des de la primera edició, per exemple, les motocicletes estan presents en la Fira del Motor i en les últimes edicions s'han sumat els vehicles d'ocasió, que han experimentat un creixement considerable de vendes en els últims anys. Bueno, motos portem els 10 anys, així.
cada any ha anat a millor, com és normal, perquè cada vegada han apostat més per aquesta fira, que és una fira pionera. I clar, també estem en el vehicle elèctric, que també Fira Motor Gandia és prou pionera en això, i nosaltres estem apoyant-los. Entonces, claro, portem molta moto, com es pot ser scooter, trike, que és el que vol veure la gent, però també portem vehicle elèctric, que és el que avui en dia la gent demana. És un vehicle de futur, y es lo que nosotros estamos ofreciendo ahora. Estamos aquí en la misma plaza del Tirán, Dani, y estaremos, bueno, venimos con todo lo que tenemos, ¿vale? Tenemos un stock bastante grande para ser vehículo de ocasión, tendremos más de 30 vehículos aquí, y cada uno único, así que al fin y al cabo es cogerlo y llevártelo prácticamente. La prevenció és la premissa principal del Servei de Salvament i Socorrisme que Creu Roja Gandia presta en les platges en les quals treballa. Els objectius són protegir, alertar i socórrer. Una premissa i tres objectius que aconsegueixen que les platges de Gandia siguin dels més segures de tota Espanya. Ja està en marxa aquest servei de socorrisme en la platja nord de Gandia i progressivament anirà obrint-se en la resta de platges, però no sols així, també a les platges de Daimús, Guardamar, Bellreguard i Miramar. En les últimes campanyes no s'ha donat cap ofegat, ja que si hi ha hagut alguna mort, ha sigut per sofrir un problema de salut en el moment d'estar en l'aigua, com ara infart o ictus. I nosaltres, en el que és en juliol i agost i durant tota la temporada que obrim, apostem per la seguretat i per la prevenció. I ser una platja molt massificada i hi ha moltíssima gent, la prevenció és molt important. I el que fem és per vindre, per tindre, conforme has dit tu, de les platges més segures d'Espanya. Si fem el 90% de la feina que és previndre, anirem a per alguna situació dolenta que no s'ha pogut controlar o perquè algú no ha fet cas i és puntual. Però si no treballarem en prevenció, no hi ha capacitat humana per a fer 1.000 rescats a la volta. Entonces, la prevenció és essencial perquè el moment que hi hagi algú que té un problema, un infart, un ictus, un no puc eixir, un m'ha agarrat un calambre, m'ha dislocat un ombro, n'hi ha tantes patologies que el moment que passa algo tenen que estar tots operatius. El PSPB de Gandia s'ha mostrat perplex davant la proposta del Partit Popular de recuperar la platja per a gossos si governen la pròxima legislatura. Els socialistes es pregunten quin seria el lloc triat per Juan Carlos Moragues per a situar aquesta zona per als animals i han qüestionat la seva instal·lació. El socialista Vicent Mascarell li ha recordat al candidat del PP que instal·lar-la en la platja nord o en la Uir suposaria perdre la bandera blava després de 36 anys, diu, de treball incansable per l'excel·lència turística. L'altra opció és en Mareix de Rafalcaid, on diu el socialista que els veïns no volen, i es pregunta si Moragues està disposat a enfrontar-se a residents d'esta zona. El Partit Popular de Gandia ha presentat aquest matí les seues propostes en matèria sanitària. El candidat Juan Carlos Moragues, acompanyat dels metges Ximo Mas i Luis Alaporta, número 3 i número 22 de la seua candidatura, aposten, entre altres mesures, perquè la ciutat estigui cardioprotegida amb la instal·lació de desfibriladors en edificis públics i farmàcies i formar a la població en el seu ús. És una de les mesures del programa electoral del Partit Popular en matèria sanitària, junt al foment de la figura de l'infermer escolar i crear un autobús llançadora entre la Renfe i l'hospital, així com crear també els taxis sanitaris. Llegar hoy en día a l'Hospital Comarcal de Gandia es todo una aventura. Tienes que cruzar, si quieres ir andando, una calle, una carretera, una gasolinera, y si quieres utilizar transportes públicos, me cuentan vecinos de diferentes zonas de Gandía que tardan hasta 2-3 horas en ir en transporte público. Con el taxi sanitario, que sería solamente prescrito por el profesional sanitario. Combatre la salut mental i lluitar perquè deixi de ser un estigma és una de les propostes de Més Gandia, que passa per la creació de la figura de psicòlegs comunitaris en els diferents barris. Una idea que estarà inclosa en el seu programa electoral i que consideren una atenció fonamental que s'ha de combatre també des de l'administració pública. La candidata a l'alcaldia de Més Gandia, Alicia Izquierdo, ha explicat que en els últims anys s'han incrementat molt els problemes de salut mental, sobretot després de la pandèmia, i considera necessari posar al servei de la població els professionals i que això deixi de ser un tema tabú. Per part seva, el número 3 de la candidatura, Nahuel González, ha destacat la importància que aquests psicòlegs comunitaris treballen en els diferents barris i amb tots els col·lectius.
que siga un tema que ha sigut tabú durant molts anys i que per fi ja se puga parlar o se puga normalitzar molt més. I que la gent puga dir tranquil·lament que va al psicòleg o que va al psiquiatre o que està en un tractament o que té algun trastorn vinculat a alguna realitat. La creació de psicòlegs comunitaris als diferents barris i districtes de Gandia, una figura que és una figura municipal, que el que faria seria previndre els problemes de salut mental, sobretot en la gent jove, poder treballar amb els col·lectius que existeixen als barris, tant associacions de joves, col·lectius esportius. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.